Avui anem a portar una manualitat pensant en els més menuts de la casa, especialment en els bebès que estan entre l'any i els 2 anyets, entre els 2 anyets i els 3 anyets. Vos vaig a ensenyar una manera de fer un xoc basat en la filosofia de Montessori que els va a encantar. El xoc del que vos parlava és este d'ací. És com una torre en la que hi ha uns taponets i en cada taponet hem posat un color. Hem utilitzat cartró, que és una base, hem utilitzat un tub de paper, en aquest cas del paper albal o del film transparent, tapons de les botelles de plàstic, unes canyetes que teníem per casa i unes cartolines de colors. Val? És un xoc en el que els xiquets els anem a donar un potet en el que tenen boletes de diferents colors, pot ser boletes o pot ser qualsevol altre, per exemple poden ser cigrons pintats de colors, qualsevol altra cosa que tinguem per casa. I aquest xoc té 2 modalitats. Una modalitat és per als més menudets en què els anem a donar una pinceta per a que ells puguen fer la funció de la pinça en els ditets i agafen força i treballen la motricitat fina, perquè el xoc consisteix en que han d'agafar amb la pinça una boleta i l'han de col·locar en el color corresponent. Val? L'han de col·locar en el color corresponent. És que no es veu bé. Però tenim, jo en aquest cas li he posat 2 tipus de boletes. Unes que són com de cotó, val? Que tenen una textura, i unes altres boletes que són de suro. Val? Aleshores, els més menudets, si els costa fer la funció de la pinça, poden agafar-lo en les manetes, que també estan treballant la motricitat fina i també estan fent la pinça igualment, i al mateix temps treballem la sensibilitat i les diferents textures. Val? Estem treballant els colors. Si els xiquets se saben ja els colors i parlen, poden anar repetint els colors al mateix temps que van col·locant-los. Si encara no se saben els colors, els podem deixar una boleta de mostra per a que vegin el color que és i ells han de copiar i de repetir. Si són més majorets, els obliguem a que utilitzen les pinces i si cau una boleta és obligatori que agafen la pinça per a replegar-la. No poden utilitzar les mans i això els agrada molt. Val? S'animem a fer-lo? Val. Per a fer aquesta manualitat, més que manualitat, és com un xoc per als més menudets de la casa, hem agafat un roi de paper del paper d'albal. Per què hem agafat este en comptes de, per exemple, un tub de cuina? Perquè este és més dur, és més fort i és més resistent. I hem agafat un destornillador, o podeu agafar qualsevol altre objecte, perquè al ser més dur necessitava un objecte que fora dur, i li fem forats que travessen una part i una altra, perquè el que anem a fer és, anem a col·locar unes canyes, que van a travessar les 2 bandes del paper. Necessitem que se'ns quede així. Si no teniu canyes, podem posar uns tubells de paper, com en altres manualitats hem vist, uns tubells de paper que se queden molt durs. Que no tenim uns pals, per exemple, de fusta, que també hi ha pals de fusta. Això és que és massa fi, però també ens serviria. Si utilitzem, per exemple, un roi més fi, podem utilitzar estos palets de fusta. I una vegada ja tenim els forats fets, anem a disposar-nos a pintar. A pintar el tub del color que vulgueu. Podeu fins i tot, en comptes de pintar-lo, forrar-lo, si voleu, amb cartolina i després li tornem a fer els foraets. Ara el que anem a fer, ja tenim pintada i secada la nostra torre, li hem posat les canyes i ara després, quan ja li posem els tapons, el que farem serà que la pegarem a la seva base i ja tindrem el xoc preparat. De moment la deixem per ahí. I en els tapons hem intentat agafar tapons que foren tots del mateix color i tots del mateix tamany i de la mateixa forma, però podeu utilitzar xapes o qualsevol altre tapó. Hem retallat en cartolina
que teníem cartolines o altre material de colors que teníem per casa, però si no teniu material podeu agafar un full en blanc i el podem pintar, simplement. He retallat la forma, he utilitzat una moneda per a poder fer la forma del cercle de dins del tapó i simplement anem a col·locar-ho, no fa falta ni pegar-lo, simplement és col·locar-lo. Podeu posar la quantitat de tapons que vosaltres necessiteu o dels colors que vosaltres vulgueu, això ja és totalment lliure. I ja tenim els tapons preparats. Ara, simplement el que hem de fer és amb una pistola de silicona, perquè així sí que anem a necessitar un pegament resistent, anem a posar-los en la punteta de les canyes. Els anem a col·locar ahí. I quan ja el tinguem tot pegat, és quan agafarem la nostra base, que també s'ha quedat seca, i el posarem al mig. Comencem a agafar boletes del color. I aquest color quin és? Groc. El groc, molt bé. I este color quin és? Rosa. Rosa. I on va el rosa?